Molt bona nit, Valls. Molt bona nit a tothom. Molt bona nit a tota la... Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes. Ens trobem a la plaça del Pati de Valls, preparats per viure l'espectacle inaugural de les festes decenals de la Mare de Déu de la Candela 2011. Una plaça del Pati de Valls que, com poden veure, està plena de gom a gom. Fa estona que està plena la plaça del Pati per poder veure aquest espectacle inaugural de les festes decenals de la Mare de Déu de la Candela. Ara veiem com el presentador d'aquest espectacle inaugural està donant la benvinguda a tots els vallencs, les vallenques i la gent que ha vingut de fora per poder veure aquest espectacle inaugural. Un espectacle que haurem de veure mirant cap al cel, i és que ja ho veuran d'aquí uns moments, que bona part de l'espectacle passa ni més ni menys que a 40 metres d'alçada. És l'espectacle Voilà, un espectacle d'acrobàcia i dansa aèria amb música en directe. Ens el porta aquí a Valls la companyia argentina Voilà Project, que està dirigida per Roberto Estrada. Porta des de l'any 1994 fent espectacles aeris per tot el món, per tant està especialitzada en aquest tipus d'espectacles que veurem avui aquí a Valls, a la plaça del Pati. Aquesta és la imatge que ens ofereixen les càmeres d'aquesta plaça del Pati, que com poden veure està totalment plena de gent, tant al centre de la plaça com als laterals. Els parlàvem de la companyia argentina Voilà Project, que ens porta aquest espectacle que va estrenar l'any 2008 i des de llavors ha passat per 35 països diferents portant aquest espectacle anomenat Voilà. Què els podríem destacar d'aquest espectacle? Doncs que, com els dèiem, per veure'l haurem de mirar cap al cel, perquè tot passa, la majoria de les coses passen a 40 metres d'alçada. Com poden passar tan amunt? Doncs perquè els actors estan suspesos per una grua de grans dimensions. Els acròbates, que són els actors, queden suspesos, com els dèiem, per aquesta grua de gran tonatge. Aquí veuen part de l'escenografia d'aquest espectacle que està a les alçades. Pel que fa a la música, és que aquest espectacle, a més d'acrobàcia a l'aire, també té música en directe. Són composicions musicals originals i interpretades, com els dèiem, en directe, que seran interpretades aquí a la plaça del Pati, en aquest escenari on ara mateix podem veure el presentador d'aquest acte inaugural de les festes decenals de la Mare de Déu de la Candela 2011. Més enllà de la música, d'aquest espectacle aeri, d'aquest espectacle que podrem veure en breus minuts, com tot espectacle té un argument, l'obra té un argument. Els en fem 5 cèntims perquè es puguin situar. El fil argumental d'aquesta obra és que 4 executius perden l'últim tren de la nit perquè una vagabund els regala una flor. A partir d'aquí entren en escena amigues d'aquesta vagabund i aquests 4 executius, i comença una nit inoblidable on pren el protagonisme la poesia, la màgia i el cant. Al final de la peça, la encesa magnificent dels més de 240.000 punts de llum que signifiquen les lluminàries d'enguany. Ara també el presentador ens parlava de les lluminàries de Valls. Són aquestes llums que durant aquests dies il·luminen els carrers més cèntrics de Valls. En total són, com sentíem ara mateix, són 240.000 punts de llum, 2.040.000 bombetes que il·luminen la plaça del Blat, el carrer de la Cort i el Pati. Unes bombetes, una configuració de les lluminàries que ha arribat procedent d'Itàlia. Els deixem ja amb la companyia Voilà Project i el seu espectacle Voilà.
at home. But tonight could be a different night. In spite of your very indifference, you're very indifferent.
I started being house fire. Musik und das kann man sehen. Dreh sie wie zum Nackten. Just a smile, sympathy to know. Discover myself to know what will come. To know. To understand that I've been not sleeping, only floating. The souls join into one. To know, discover myself to know, and what we call.
cada noche reviviendo tu perfume en flor. Y allí estaré buscándote, mirando al cielo una y otra vez. Y embellecer, fortalecer, enriquecer, acontecer y trascender para nacer. ¿Cómo comprender la vida? ¿Cómo puedo yo entender la vida? Si la calle me empuja a correr y a correr y a correr, no me puedo detener a entender la vida. Pues la calle me empuja a correr y a correr y a correr. ¡Correr! Estaré aquí, cerca de vos, como el último día, esperando siempre. Estaré aquí, tan cerca de vos, como el último día. Y yo ¿Cómo puedo yo? estaré aquí, ¿Cómo puedo yo entender cerca de vos, si la calle como el último día, me empuja a correr? esperando siempre. Estaré aquí, Entender cerca de si vos, la calle como el calle me último empuja. día. me empuja a correr.
Senyores i senyors, des d'Argentina, la companyia Voilà Project. Així es posa punt i final a l'espectacle Voilà, l'espectacle de la companyia Voilà Project, que si hem de jutjar per les cares de la gent que s'ha plegat aquí a la plaça del Pati, ha aprovat amb molta nota. Impressionant veure la gent tota l'estona mirant cap al cel amb la boca oberta. És la primera vegada que una companyia estrangera fa l'espectacle inaugural de les festes decenals de Valls, i la veritat és que aquesta Argentina Voilà Project podríem dir que ha agradat molt a la gent. El sentim ara aplaudint aquesta companyia argentina Voilà Project. Ha agradat molt aquest espectacle que han portat aquí en escena a la plaça del Pati de Valls. Podríem dir que ha agradat tant per la posada en escena com per la música que hem pogut sentir en directe, com per la espectacularitat de l'alçada on passa bona part de l'acció d'aquesta obra. Nosaltres ens acomiadem ja aquesta retransmissió. Veiem ara la plaça del Pati totalment a les fosques, a l'espera que s'encenguin aquestes lluminàries, les lluminàries que durant aquests dies il·luminen els carrers més cèntrics de Valls. Són 240.000 bombetes que il·luminen la plaça del Blat, el carrer de la Cort i el Pati. Unes lluminàries que, recordem, com els dèiem al principi d'aquesta retransmissió, han vingut des d'Itàlia. Les han instal·lat durant 15 dies. Durant 15 dies han estat instal·lant aquesta companyia d'Itàlia les lluminàries que il·luminen els carrers més cèntrics de la ciutat de Valls. Són, ni més ni menys, com els dèiem, 240.000 bombetes. Unes lluminàries que s'encendran tots els dies que duren les festes decenals, és a dir, fins diumenge vinent, fins al dia 6, i ara sentim el compte enrere per aquestes lluminàries. Esperant que s'encenguin aquestes lluminàries que il·luminen la plaça del Pati de Valls. Estaran enceses fins diumenge vinent, dia 6 de febrer, l'últim dia d'aquestes festes decenals de la Mare de Déu de la Candela 2011. S'encenen cada dia a les 6 de la tarda, a excepció del dia de la Mare de Déu de la Candela, el 2 de febrer, que s'encenen a 3:45 de la tarda, un quart d'hora abans que comenci l'inici de la processó votiva en honor de la Mare de Déu de la Candela.
Candela. Durant tots aquests dies, durant aquests 10 dies, Valls estarà il·luminada per aquestes 240.000 bombetes que il·luminen sobretot el centre de la ciutat, concretament la plaça del Blat, el carrer de la Cor i també el pati, aquí on ens trobem en aquests moments. Podem sentir el fort aplaudiment quan s'han encès aquestes lluminàries, unes lluminàries que donen un molt especial a aquesta plaça del pati de Valls, i és que hem de recordar que la llum és un dels grans símbols de les festes decenals de la Mare de Déu de la Candela d'aquí a Valls, unes festes decenals que porten més de 2 segles i això es diu aviat celebrança. Aquesta doncs és la imatge que ofereix en aquests moments la plaça del pati de Valls, una imatge que es repetirà, recordem, fins diumenge vinent, dia 6 de febrer. Nosaltres amb aquesta imatge posem ja punt i final a la retransmissió. Recordem que les festes decenals, com els dèiem, duran fins diumenge vinent. Són 10 dies en què hi haurà més o menys uns 500 espectacles. Per tant, els vallencs i les vallenques tenen feina celebrant les festes decenals de la Mare de Déu de la Candela. Per aquells que no puguin, sàpiguen que poden seguir molts dels actes i tenen informació puntual aquí a TAC12, tant els informatius d'aquesta casa com també els programes especials que poden veure cada dia. Per part nostra, res més. Esperem que els hagi agradat aquest espectacle inaugural de les festes decenals de la Mare de Déu de la Candela 2011. Gràcies per la seva atenció. Adéu.